Sabem que el ROM s'ha convertit en una cotilla de normatives que realment no permeten, des del nostre punt de vista, un debat fluid al plenari. Per exemple, vostès em poden rebatre ara el que jo estic dient, però jo no tindré torn de paraula per tornar-los a rebatre, ni tan sols si m'interpel·len a mi amb algun tema personal directament. En un punt, en els punts que hem debatut, per exemple, el del pacte industrial, jo he pogut replicar, però vostès, a part d'exposar-ho, que ha sigut una intervenció, llavors ha sortit la regidora a replicar, a dir la seva posició, i llavors el rescat ha sortit la regidora Jiménez i finalment vostè ha tornat a sortir al rescat com a alcaldessa. Han tingut 4 intervencions, jo 2. No estem en igualtat de condicions a l'hora de debatre les nostres opinions. Tampoc estem en igualtat de condicions amb l'equip de comunicació de l'Ajuntament, que hauria de treballar per la institució, però treballa fonamentalment pel govern, i l'oposició no està en igualtat de condicions, per exemple, en les fotografies que es transmeten. En qüestió de la premsa pública, bàsicament BOTV, moltes vegades l'oposició no existeix. L'oposició de Granollers no existeix. Sí que tenim una escletxa en la premsa local, que és d'àmbit privat i que ens dona una mica veu a tots. Aquesta és una moció que certs aspectes d'aquests hem treballat amb Esquerra per impulsar millores en la transparència en el si de l'Ajuntament. Però hi ha 2 coses que sí que voldria remarcar. Una d'elles és, com s'ha dit, hem demanat la revisió d'aquest reglament orgànic municipal. Ho vam fer en el darrer mandat i ho hem fet en aquest, i en la Junta de Portaveus l'alcaldessa s'ha emplaçat a fer-ho pels propers mesos aquesta primavera. Esperem tenir una data concreta, però vostès s'han emplaçat a fer-ho i que puguem discutir si en algunes coses podem millorar. En les propostes inicials d'aquesta moció hi havia la de fer públiques les comissions informatives. Aquest fet no ha sigut del consens de tots els grups, però perquè arribéssim a un acord consensuat, però per nosaltres sí que és fonamental això i vull expressar el per què. Voldríem que fossin públiques com ho són el Parlament de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, d'accés lliure a la població i també d'accés lliure a la premsa. Nosaltres, els regidors, per qui no ho sàpiga, qui ens estigui escoltant, nosaltres cobrem unes dietes per assistir a tots aquests actes i en el plenari, que és públic, però són 1.200 euros bruts al mes. I aquesta feina que fem, l'oposició, que també la fem, encara que moltes vegades és en silenci, ha de poder ser fiscalitzada per la població. Si no se sap què parlem i què fem, ningú pot fiscalitzar res aquí. Els ciutadans pensem que han de tenir dret a saber què proposem, l'oposició, què critiquem, en què estem treballant, què ens preocupa, quines inquietuds tenim i quina visió de ciutat tenim. Però els ciutadans també han de saber si realment nosaltres complim, i si ho fem de forma puntual. Això també és un dret que tenen els ciutadans. Els ciutadans també tenen dret a saber per què no estem d'acord, per exemple, en una subvenció determinada i la critiquem. Podem tenir raó o no tenir-ne, però ho han de saber, en una inversió concreta, en una taxa específica. Els ciutadans també han de saber per què acordem coses amb l'equip de govern, a quins acords arribem i també en què callem. Per exemple, acceptant l'aplaçament d'aquest plenari, que havia de ser un altre dia, que el vam acceptar per un bé de la ciutat arran de l'assignació del TUR. Vam callar. Els ciutadans també tenen dret a saber-ho, per al bé de la ciutat. Si això no es fa públic ni és consultable, on és el debat real? Jo pregunto, i els pregunto a l'equip de govern. Quin és el debat real? Si no podem fer públic, si hi ha opacitat en les comissions informatives. On és la fiscalització i el rendir comptes, si no som més transparents? Com podem fer que la premsa sigui més objectiva si no té accés a la informació? Que la informació ens afecta a tots, sigui lliure, pot tenir problemes, però no va en detriment de ser responsable i no ha de fer por. Jo crec que ens millora com a societat i ens fa més madurs a tots i més democràtics. Moltes gràcies, aquesta és la nostra posició. Granollers Primàries.